Doncs faig joies artesanals. Treballo amb metalls, vale? La plata, l'or i el coure. Normalment els intento barrejar. I llavors afegeixo pedres semiprecioses, que les clavo. I el meu, diguéssim, la meva eina és aquesta. És a dir, tot el procés és artesanal i això d'aquí, que es diu estellera, és, diguéssim, el que m'acompanya sempre. Bit of a breeze, but it's the brightest April day. Southbound tracks. Jo vaig fer Belles Arts, llavors sempre m'ha interessat l'art en general, i suposo que el fet de que la joieria és portar peces a sobre feia que potser que em cridés més l'atenció. Influeix a la crisi, és a dir, el tipus de client que et ve a buscar perquè vol una joia original i artesana, jo crec que abans de la crisi ja et venia a buscar, és a dir, no té res a veure. El que passa que els canals que jo ja busco ja són una miqueta de quilòmetre zero, del handmade, no?, que és ara la paraula que està molt de moda. Si estem parlant de joies amb pedres, fa una mica de gràcia, però gairebé que és la pedra la que t'inspira, que no pas que tu estiguis inspirat. És a dir, moltes vegades la mateixa pedra ja t'està donant informació. Vull dir, t'imagines un cel, o t'imagines un mar, o t'imagines un desert, i, vale? Llavors comences a esbossar a partir del que veus. Chicago, leaves in the morning. A veure, és difícil, i més amb els temps que corren, no? Però, bueno, crec que amb perseverància, amb moltes ganes, amb moure mil xarxes, per dir alguna cosa, i tenir això, tenir molta paciència, crec que sí.